l'Associació Catalana de Municipis retem comptes d'aquest mandat municipal, un mandat municipal marcat per l'excepcionalitat, però que tot i això hem assolit un 83% fins ara del pla de mandat que ens havíem compromès. Nous organismes per a assistir als ajuntaments del nostre país, nous productes i serveis per a donar més força i més rapidesa als serveis a la nostra ciutadania, més formació per incrementar el capital humà i, sobretot, incidència institucional per a donar l'accent municipalista. I tot això ho hem fet amb la capil·laritat necessària de la força del municipalisme català amb la seva transversalitat i la seva pluralitat, que avui podem dir alt i clar que és el 100% dels ajuntaments del país associats a l'Associació Catalana de Municipis.